Bon vespre. L'obesitat és una malaltia crònica i progressiva que afecta ja el 16% de la població balear. Els científics de la Universitat de les Illes Balears són capdavanters en recerca. Un equip d'investigadors ha confirmat la connexió entre obesitat i risc de contagi de Covid-19. L'estudi també ha detectat el mecanisme pel qual l'excés de greix actua com un factor de risc important i condiciona la severitat d'aquesta malaltia. La posada en marxa de la línia aèria directa entre Palma i Nova York a partir del mes de juny ja es comença a notar. Empreses illenques que fan feina amb clients nord-americans ja han notat un increment de petició de serveis. Negocis del sector de luxe, que fins fa poc només feien feina amb el mercat local, també han rebut peticions des dels Estats Units i el Canadà. Les obres de reforç del dic de Cala Ratjada comptaran amb un material inèdit a les illes. Segons el fabricant, és un tipus de formigó que ajuda a multiplicar la flora. La part negativa és que una part dels lots es col·locaran sobre les praderes de Posidònia. Pablo Casado convoca l'executiva del PP per demà, després que més de 3.000 persones s'hagin concentrat avui migdia davant del seu partit. Els manifestants han mostrat el seu suport a la presidenta de Madrid, Díaz Ayuso, i han demanat la dimissió del president popular. La compravenda de discos de vinil ha crescut de forma exponencial els darrers anys. I una mostra d'aquest interès l'han trobat aquest cap de setmana a la Fira del Disc celebrada a Sant Antoni de Portmany. Per a les botigues especialitzades ha significat recuperar clients perduts i alguns artistes fins i tot enregistren nous treballs en forma... en aquest format. I aquest que ha de bestiar es diu Mac i avui ha guanyat la primera edició del concurs morfològic d'aquesta raça autòctona celebrat a l'EO. El cap pastor originari de Mallorca cada vegada és més conegut a altres illes, on també creix la seva presència.